Com em pot ajudar la cambra a l'hora de crear una empresa? Ajuda a resoldre tots els dubtes a l'hora de crear una empresa o societat i orienta sobre la fiscalitat i tota la legislació andorrana d'interès. Per què és útil comptar amb l'acompanyament de la cambra? Perquè acompanya les empreses a prendre decisions informades i pot ser molt útil per a les petites i mitjanes empreses, així com per als emprenedors que estan començant i que no disposen de grans recursos per pagar serveis d'assessorament externs. El servei d'acompanyament és gratuït? Sí, és gratuït per a tots els nostres afiliats, així com per a totes aquelles empreses internacionals interessades en establir-se al nostre país. Per què confiar en la cambra per crear una empresa? La cambra compta amb professionals que tenen experiència i coneixement del mercat i la legislació andorrana. Això permet acompanyar-los en tot el procés des de la creació fins a la consolidació del seu negoci. Vine o truca a la cambra i t'informarem.